Benvinguts un dia més a la finestra. Avui som divendres i us acompanyem un dia més per explicar-vos coses que passen aquí a casa nostra i avui comencem el programa recordant una efemèride tràgica. Ahir, aquest dijous 13 de gener, es van complir 10 anys de l'accident del Costa Concòrdia, un naufragi que segurament recordareu que va ser fa 10 anys davant la costa de l'illa italiana de Giglio, on un creuer va xocar amb un escull i van morir 32 persones. Segurament també el recordareu per la polèmica que va envoltar aquest cas, perquè el seu capità, el capità d'aquest vaixell, Francesco Schettino, va abandonar el vaixell sense esperar els passatgers i ara compleix una pena de 16 anys de presó. Fa 10 anys potser també recordareu que en aquest vaixell hi viatjava una família garrotxina, la família Mas Déu Feixes, que va voler compartir com havia viscut aquells fets i avui, 10 anys després, saludem a la Rosa i li agraïm. Rosa, benvinguda. Gràcies. Gràcies per voler venir aquí 10 anys després a recordar una mica tot plegat i també on està no? tot això. Sí, després d'aquesta dècada que, que ha passat. De fet, no, no vas anar-hi sola, sinó que vas anar-hi amb el teu marit i amb les teves filles. Sí. I això va condicionar també, no?, com, com ho vau viure tot plegat. Com ho recordes? Uh, Bé, bueno, ho recordo com si encara fos ahir. Uh, és molt diferent si viatges tu i el teu marit o si viatges tu i les teves filles. El fet que hi haguessin les... bueno, que aleshores eren nenes, ara ja són més, més grans... Uh és molt diferent. Llavors ho condiciona tot, perquè el que vas és, tens les dues nenes allà, el que vas és sortim sortir d'aquí, sortim d'aquí, sortim d'aquí. Vam deixar-ho tot, no vam ni anar a buscar, ni, no teníem res, ni documentació, ni diners, ni mòbil, ni res, vam deixar-ho tot i senzillament vam anar a buscar els bots salvavides. I, I, vam tenir molta sort perquè dels dos cantons del bots salvavides vam encertar el que va poder sortir perquè l'altre es va quedar encallat i no va poder sortir. Dius que ho recordes com si fos ahir. Ahir ah, mateix. La seqüència dels fets, la pel·lícula de tot plegat, s'apaguen els llums, sentiu un sotrac, com va anar tot? Mm, el que més recordo és que jo estava menjant una sopa de, una sopa de bolets i de cop sento un dalt a baix i veig que la copa de l'Ambrusco, del rosat del senyor davant meu, m'acaba dins la sopa. I penso, però què fa aquest senyor de tirar-me la copa? I no és que me l'hagués tirat ell, immediatament cau per culpa de la inclinació que va adoptar el vaixell, immediatament cauen tots els coberts, plats, al terra. I llavors ens vam quedar, tothom, dos, tres segons s'apaguen els llums, tothom es va quedar bueno, què ha passat, què ha fet? Només els cambrers deien calma, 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 i immediatament la gent va començar a córrer i, i nosaltres eh, donava la casualitat que teníem la sortida del bot salvavides, res, eh, a, a darrere, i vam anar directament al bot salvavides. Allà ens van posar les armilles que porten protectores per si causa l'aigua, i ens vam esllastar esperant fins que algú ens obrís els vots per pujar a dintre. era el cinquè creuer que fèieu, sí. ara m'explicaves, mai penses que et no. pot passar una cosa d'aquestes, no, sí, no, realment? Això sí que no ho no hauria pensat mai de la vida, però mai, eh? No, no, això sí que... És que potser si ho hagués arribat a pensar no hauria anat amb les nostres filles. Mm -hmm perquè és una cosa que trobar-te allà al mig, a la nit, a les deu de la nit, a fosca, que no saps on és, ni, ni on ets, ni què fas, ni per què passa aquí. I just veiem una llum a l'horitzó, que era l'illa de Giglió, que jo no n'havia sentit a parlar mai, i ara estic present per sempre més. Uh -huh. En el seu dia parlàveu molt del descontrol que hi va haver en el moment d'abandonar el vaixell, no? que, va ser, que era no un ser, moment ser. clau perquè t'hi anava la vida. Com... Sí, va ser clarament. el canvi qui pugui absolut. A més a més, com que no hi havia ningú, van ser els propis cambrers, els propis cambrers, els cuiners, qui van obrir la... perquè era impossible accedir, hi havia com unes barreres, era impossible accedir als vots, i van ser aquest personal que va decidir obrir les barreres, deixar-nos posar, baixar els vots... No, no, hi havia un descontrol total. A més a més, l'alarma, recordo que això era cap a tres quarts de deu, i l'alarma va poder sonar a quarts de dotze. Mm -hmm. Quan ja el vaixell es veia claríssim que passava ben inclinat. Tant en aquell moment d'accedir als vots salvavides com potser abans, i, i ja vau intuir que allà hi havia coses que no quadraven, no? que no s'estaven fent bé. En el primer moment. De la forma com es va... Suposo que també depèn d'on de, estava situat el, a la teva taula del vaixell. Però com que estàvem en un dels extrems que teníem vistes al mar, de la manera com es va, com va, es va tombar a la taula i van caure tot, tota la vaixella a terra, eh, no havia de passar una de molt grossa. Mm -hmm. es va, és que es va veure al moment. Eh? I, I sobre aquest eh, personatge, podríem dir, del, del capità, que finalment s'ha demostrat, al cap d'un temps es va demostrar que havia estat el, el culpable, el causant de l'accident i que havia desatès clarament les seves funcions com a capità abandonant el vaixell abans que la resta de passatgers, això tampoc us vau imaginar no. en cap moment? O sigui, no tenia tan clar que el que havíem de fer era sortir d'allà, sortir d'allà. Hi havia algun passatger que deia, però jo tenia tan clar que havíem de sortir d'allà, que la meva prioritat era no perdre la primera fila, perquè estàvem a primeríssima, com que vam ser els primers a arribar als vots, no perdre la primera fila, sortir d'allà. No vaig pensar en el capità ni en cap dels seus fins, fins que no vam ser a Roma i ens van instal·lar un cap divendres a les 10 del matí, ens van instal·lar en un hotel. Llavors és quan et vas deixar anar, però era tal l'atenció que tenies que se'm si diuen, vés a Roma a peu i vaig. M'entens? No no, no, no hi vaig ni pensar. Suposo que en aquests moments extrems que pateixes realment per la teva vida et surt també aquell instint no? de, sí, sí, de supervivència. Tothom. A mi i a tothom, eh? i aquí va ser un camp que qui pugui, eh? no hi va haver cap... O sigui, això de dones i nens primer, res, aquí el que... salvis qui pugui. Mm -hmm. I les hores posteriors com van ser? Uh, dius que després vau anar a, a Roma, no? Bé, bueno, primer ens van portar a Giglio, allà a Giglio com que ens van... no hi havia ningú que ens esperés. Mm. La gent de Giglio estava... bé, estava sorpresa i nosaltres encara més. Llavors, algú ens va dir que hi havia un refugi, que venia a ser un local social, que anéssim allà. Allà ens van donar aigua hi havia calefacció, ens vam asseure allò, llavors va venir un bomber i ens va dir, com que teníem nens petits, ens portava a l'hotel de Gilió. Uh, vam uh -huh. pujar amb un cotxe de bombers, ens van portar a l'hotel, però quan vam arribar ja no hi havia cap lloc. Ens van portar a l'escola i allà a l'escola també cap a les 4 o 5 de la matinada ens van avisar que sortia el primer... era un... un... un un vaixell que transportava cotxes. van treure els cotxes, es van col·locar nosaltres, llavors van, anar, van arribar a un port que era Sant Estefano, que no sé ni on té, però era Sant Esteve, i ens vam posar en un autocar i vam, I llavors ens vam portar a Roma. Vull dir, va ser una nit molt llarga. Suposo que fins que no vau trepitjar Sant Esteve d'en Bas, eh, que és on viviu, no vau eh, acabar de, de, respirar tranquil·les, sí, no? Sí, perquè a més a més no vam arribar fins... Això va ser el divendres, no vam arribar fins al diumenge a mig, a a matí i mig dia. Mm. Uh, i, i, el fet, com dèiem al principi, Rosa, de, de viatjar amb les nenes, d'anar amb família, encara els sentiments que queden, sí. no? Ah, doncs, sí, sí. Però... Són... I l'angoixa que, que es va viure en aquell moment encara era major. La sort va ser que mai ens, ens vam separar. Suposo que si arriba un punt que ens separem i llavors això sí que és... estat una algo... cosa insuportable, però el fet d'anar sempre tots junts és allò que saps que estàs junts. Però hi havia famílies que es van separar, els pares van anar per un cantó, els avis per un altre, els, els nets en un dels dos, i llavors va ser... Quan estava a Magiglio molta gent deia heu vist uh, el meu pare, el meu fill, així... Allò eren... això, ser... això és impensable, uh -huh. és insuperable, això. Uh -huh. Uh -huh. Uh, i, I Rosa, dèieu fa 10 anys que volíeu passar pàgina de tot sí. això el més ràpid possible, ho heu pogut fer? Uh, no, aquest és el principal problema. El problema és que vam anar de molt bona fe i no es pot anar. Un consell, per si algú li passa alguna cosa així, que no es vagi de bona fe. Vam acceptar la indemnització que ens donava, vam signar un contracte mm. on es deia que ens retornarien, si més no, el que hi havia dintre la caixa forta, que nosaltres en aquell moment hi teníem tot, perquè aquell dia havíem anat d'excursió a Roma, vam arribar tard, ens vam dutxar, ja, ens vam canviar de roba, i de roba i vam anar a sopar. Per tant, teníem rellotges, teníem diners, ho teníem tot dins la caixa forta. I aquesta caixa forta, en teoria, me l'havien de tornar com un màxim de 3 anys, no me l'han tornat. I encara ara no me tornat. Uh -huh. He anat a una advocada, hem fet milions de coses, hem parlat per ells, i fa quasi 3 anys em van enviar una fotografia amb el que havien trobat a dins del caixafort que faltava la meitat dels diners, la meitat de les coses, i m'han dit que envies un burofax on podien retornar-me al caixafort i així Vaig fer tot el que m'han dir, els vaig trucar, els vaig envia, enviar el correu, tot, i encara espero que me la retornin. Per tant, no... Uh -huh. A mi em falta que em retornin això per dir, bueno, s'ha acabat la història. Uh -huh. Però mentre no me la retornin serà com un tema pendent. I, i quina explicació ho veu I veus què us diuen els advocats no, sí, que us han assessorat? Les caixes fortes on hi havia gent que tenia coses importants, moltes no s'han retornat. Les caixes fortes on la gent tenia res o pràcticament res s'han retornat al cap de tres setmanes i hi havia molta gent que les tenia. Uh -huh. Però bé, és un consell, no vagin de bona fe. Uh -huh. I ara què, què n'espereu? És a dir, hi ha terminis, hi ha algun tipus d'esperança? Mai es perd, Rosa? Mm, jo mai la perdo. Jo ara, l'advocada que tenia, que vam contractar perquè parlés amb ells, eh, ells s'atenen molt bé, amb molt bones paraules. Això és per descomptat. Però a l'hora dels fets, no hi ha fets. O sigui, les paraules molt bé, no pateixi, tal, tal. Aquesta advocada va intentar, tampoc. L'única opció que m'han dit és que me'n vagi a Itàlia a la seu de Cosa encòrdia, jo i un advocat, i reclamem aquestes pertinences. Mm. I clar, és, és, és una mica opció, buscar un advocat d'allà i que me les vagi a recollir ell personalment. M Més enllà de la impotència de lo material, podríem dir, marca que et passi una sí. cosa com aquesta, de no, per vida? A, a tots. No només a mi, al meu marit, a les meves filles, la meva filla concretament, que ara té 18 anys, els aleshores en tenia 8, en el viatge de quart d'ESO que es fa de final d'etapa, em van anar a Itàlia, i no hi volia anar de cap manera perquè a Itàlia tornava, anaven amb avió per tornar amb vaixell. I al final li vaig dir, és que no et pots deixar perdre això per tornar amb vaixell. I al final sé sí que va tornar amb vaixell, però el primer que va fer va ser buscar una armilla una armilla d'aquestes per si que hi ha l'aigua, se la va posar i es va sentar a dalt de tot el vaixell, a fora, i es va estar tota la nit plorant a dalt a l'exterior del vaixell. Sort tenia de les seves amigues mm. que feien feien torns de 3-4 hores i li feien companyia, però va estar tota la nit, tota la nit així. Déu n'hi do. O sigui, ens ha marcat a tots. Heu tornat a anar amb creuer? No, no. Mm. No. I això que m'agradava, eh, perquè descansa molt i, francament, per la gent que vol que busqués descansar, és perfecte. Però no, no hi tornaré, no. Doncs Rosa, gràcies per, per tornar a compartir 10 anys gràcies. després aquest testimoni amb nosaltres. Ànims també i, sí. i força per acabar de tancar aquest capítol eh, per doncs la part gràcies. que us queda. I gràcies una altra vegada per acompanyar-nos avui a La Finestra. Que vagi gràcies, molt bé. Molta sort. Gràcies.